Soc la Tai i fa 5 mesos que faig el voluntariat al Changemaker a l'associació Alba. El Changemaker és un programa de voluntariat per joves que fem a l'estiu i fem formacions i voluntariat a l'associació Alba. Les tasques que faig al voluntariat són moltes, com per exemple anar a l'obrador a fer galetes o anem al restaurant del Gat del Rosal a servir esmorzars, al centre ocupacional de Verdú a fer activitats artístiques o de ball i anem amb bicicleta amb el club ciclístic de l'associació Alba. Una de les raons per les que crec que és important fer el voluntariat és perquè està bé gestionar-se el temps lliure i si es pot fer d'una manera altruista, molt millor. El que em va motivar a mi a fer el voluntariat és que la meva germana treballés a una de les associacions, doncs em va despertar curiositat i em van entrar ganes de fer coses noves. La imatge que tenia de les persones amb diversitat funcional m'ha canviat perquè abans pensava que necessitaven ajuda amb tot el que feien i a mesura que he anat treballant amb ells he vist que són autònoms. El voluntariat m'agrada perquè coneixo a gent i faig activitats amb gent amb la que no estic acostumada a relacionar-me i com que també ho feia amb gent amb la que sí que em relacionava, doncs m'agradava molt fer-ho. El meu dia a dia el compatibilitzo molt bé amb el voluntariat i els estudis.